A Vilablareix ja recullen els residus a la porta de les cases amb el sistema porta a porta des de l'octubre de l'any 2013. Gràcies a aquest sistema de recollida, els nivells de recollida selectiva han passat del 38% al més del 90%. Però cal seguir treballant per mantenir aquestes bones xifres i animar a tothom a seguir reciclant com fins ara. El nostre poble, pel que fa a la recollida de residus, ha canviat com un mitjó. La participació de la gent és el gran èxit del model. Sense la gent no seria possible que el model funcionés. Cap on volem anar? Volem anar cap a un residu menor, que la gent generi menys residus i, per tant, hàgim de recollir menys, i que, al final, acabem reaprofitant la major part del que gastem. Però què és exactament el porta a porta? És un sistema de recollida selectiva que consisteix en deixar els residus a la porta de casa en uns dies i hores determinats per cada fracció, per tal que els serveis de recollida procedeixin a fer-ne la retirada. Cal treure els residus cada dia a la porta de casa entre les 7 i les 8 del vespre. Es recull la fracció orgànica 3 dies a la setmana, els envasos 2 dies a la setmana, el paper una vegada i el vidre i la resta un dia cada dues setmanes. A més, també s'organitzen recollides extraordinàries mensuals d'oli, voluminosos i residus tèxtils. Per poder separar totes les fraccions, es posa a disposició de les llars un kit de reciclatge. Els excrements d'animals, bolquers o altres residus sanitaris poden deixar-se a la porta de casa cada dia dins d'una bossa marcats amb una etiqueta. A més, durant el cap de setmana, es col·loquen contenidors que els veïns i veïnes poden utilitzar per abocar-hi restes de jardineria domèstica. El porta-porta implica més avantatges. A part de tenir un poble molt més net, haver recuperat espais de la via pública que abans estaven ocupats per contenidors, doncs ara tenir aquests espais alliberats genera llocs de treball. Llocs de treball tant pels operaris que fan la recollida selectiva com per tots aquells operaris que a les plantes de triatge intenten revaloritzar i recuperar tot aquest material. Reciclar correctament a Vilablareix és fàcil i té avantatges a nivell mediambiental, econòmic i social. Entre d'altres, si reciclem correctament, paguem menys impostos gràcies a la taxa justa basada en el sistema de pagament per participació. No reciclar surt car per la butxaca i pel medi ambient, i és que la generació de deixalles és un problema que afecta tant a nivell global com local. No reciclar comporta un augment de les tones de resta, el que suposa una saturació dels abocadors, un consum elevat de matèries primeres i també l'augment d'emissions de diòxid de carboni que contribueixen a incrementar els efectes del canvi climàtic. A més, també implica un major cost econòmic en la gestió d'aquests residus, ja que quan llancem un residu cal pagar per la seva recollida i el seu tractament. En el cas de la resta, a més, s'ha de pagar una penalització que cada any és més cara i que ja supera els 100 euros per tonelada. El fet de que a Vilablareig, a més, la matèria orgànica que recollim és de molt bona qualitat, tenim, a més, un retorn del cànon que pertoca pagar per portar els residus a la planta de compostatge molt elevat. Els veïns i veïnes estan fent molt bona feina, no abocant en la fracció orgànica quasi cap material que no sigui orgànic, i això ens és premiat i retorna gran part del cànon. L'Ajuntament també promou l'ús dels compostadors, de manera que els residus orgànics generats a moltes llars de Vilablareig es transformen en un adob útil per a les plantes al mateix lloc on s'han generat. Amb aquesta acció de la ciutadania, convertim un residu en recurs i evitem transportar aquests residus orgànics a plantes de tractament. De la mateixa manera, els residus orgànics del menjador de l'escola i la llar d'infants es composten en un compostador ubicat al magatzem municipal i el compost que s'obté s'utilitza com adob per la jardineria municipal. Com dèiem, també és molt fàcil i ho és gràcies a eines útils i interactives com l'aplicació del Porta a Porta Vilablareig, des d'on es poden sol·licitar còmodament recollides extraordinàries i consultar altres informacions, així com la web www.vilablareigportaporta.cat, que també, a banda d'informació d'interès, ofereix dades sobre els resultats i els avantatges del sistema. Els primers dies has d'anar mirant una mica el calendari, com tothom vam fer, per veure quin dia, per no equivocar-nos, i ja està. Simplement és anar deixant la brossa cada dia. Diferent,
però cada dia, cap problema. És molt fàcil, és molt net i és molt pràctic. Per tant, té, com deia abans, tots els ingredients perquè funcioni i rulli. I a més, com que som molt catalans, ens toca la butxaca per bé, això sí, si ho fem bé. Gràcies, vilablaretencs i vilablaretenes, per l'esforç que feu. Si us plau, procureu seguir separant correctament els residus. De no fer-ho, trobareu una etiqueta taronja al cubell tot avisant de l'error. Recorda que cada cubell està xipat i identificat. D'aquesta manera és possible premiar amb menys esforç econòmic els que fan un major esforç reciclant. Vilablareig porta a porta, cap a un futur més sostenible i saludable. Vilablareig t'ho agraeix.